la veus, més de 2.000 persones han participat aquesta setmana en un macrobotelló a la canalització del riu Segre de Lleida, coincidint amb el primer dijous universitari. Una festa amb música, begudes alcohòliques i on les mesures Covid, com l'ús de la mascareta i la distància social, brillaven per la seva absència. Situacions com aquestes són producte de la incompetència dels governs autonòmic i local, començant per la Generalitat, que manté unes mesures anticovid totalment il·lògiques, obligant a tancar l'oci nocturn a partir de 12:15 de la matinada, però alhora permetent les trobades socials de més de 10 persones al carrer, i seguint també per l'Ajuntament de Lleida, que una vegada més ha demostrat la inacció a la que ens té acostumats, i és que malgrat l'elevat nombre de trucades de veïns de Capmont que van avisar la Guàrdia Urbana queixant-se pel soroll que la multitud generava, la policia local no va actuar fins ben entrades les 5 de la matinada, quan molts dels joves que havien iniciat el botelló hores abans ja havien marxat i només restaven unes 200 persones que finalment van ser desallotjades. Malgrat desplegar un dispositiu especial i imposar diverses denúncies per no respectar el descans veïnal, la Guàrdia Urbana va actuar tard i de forma ineficaç. Tot i que l'alcalde de Lleida es treu les puces dient que el cos de la Guàrdia Urbana no té la competència de gestió de l'ordre públic, que aquesta, diu, correspon als Mossos, el que està clar és que entre els uns i els altres no van donar la talla a les demandes dels veïns, els quals van viure una nit de calvari sense descans. Els joves, com més natural, doncs tenen aquestes ganes de festa, de xerrar, beure i ballar, i és normal que facin botellons al carrer, i més quan els dirigents incompetents, que no deixen de posar la pota al llarg d'aquesta pandèmia, doncs els hi donen llum verda per trobar-se a l'espai públic en massa mentre mantenen les discoteques tancades. Ara bé, els joves també tenen la seva part de culpa. Primer, perquè haurien de ser una mica més prudents i evitar aquests botellons massius, ja que encara estem en pandèmia, i malgrat que ens puguem trobar al carrer més de 10 persones, és recomanable no fer-ho, per tots és sabut. I també pel denigrant estat en què van deixar la canalització del riu Segre, que es va llevar convertida en un autèntic abocador. Els ciutadans, que tots els matins acostumen a caminar, córrer o treure el seu gos per la zona, ho van fer entre ampolles, gots de plàstic i olor a pixum. El centre especial de treball que porta al manteniment de la canalització va recollir una vuitantena de bosses d'escombraries i van fer falta 6 furgonetes per retirar-les. Una evidència a més de que alguns joves no pensen amb la resta de persones que també viuen a la ciutat. A banda de vacunar-se contra la Covid, a alguns també els hi cal una bona injecció de civisme. Els botellons fa temps que es produeixen i és molt probable que es produeixin també en els pròxims dies, i més trobant-nos ara a les portes de les festes de la tardor que se celebren del 24 al 29 de setembre. Proposem als que manen que obrin els ulls, siguin coherents i permetin l'obertura de l'oci nocturn amb l'obligatorietat de dur el passaport Covid. D'aquesta manera, creiem, els joves podrien gaudir d'un oci nocturn segur, s'evitarien els botellons i les molèsties veïnals i també deixaríem d'arruïnar a un sector que està molt perjudicat des de l'inici de la pandèmia. Gràcies per la vostra atenció. Més notícies i més veus aquí a La Veu de Lleida. Fins aviat.